muntat amb el... Mainat, bon dia. Bon dia, bon dia. M'has muntat un pessebre d'aquests que tant t'agraden. M'agraden, sí. Perquè m'has promès que farem una cursa d'escalèstic, però que els cotxes els controlarem per... La ment, control mental. Ens posaran una espècie de casc, amb uns electrots, tal, que rebran les nostres zones cerebrals, i quan tu pensis, vull que el cotxe es mogui, si et concentres bé, el cotxe es mourà i frenarà i veurà qui guanya. Val. Això ho veureu a través de la web, a través d'internet, web de RAC1, RAC1.org, RAC1.org. Ho veureu d'aquí uns moments, perquè ens hi posarem, ens hi posar... Tornes fort, per Setmana Santa, lladre? Sí, noi. Tornes fort, eh? Sí, mira, escolta... Perquè això que parlarem, què és? Això és el que se'n diu una interfície, diguéssim, o sigui, un interface entre el cervell i un ordinador. Sí. El nostre cervell té neurones que generen senyals elèctrics. Sí. El bo del cas és que aquests senyals elèctrics es poden detectar i sortir cap a fora. Es poden fer a través d'uns implants neuronals, és a dir, amb cirurgia i connectant electrodes directament a les neurones, o com avui ho farem, no ens posarem, no ens faran cap implant avui. Val, millor. Però vols dir que no ens implantaran res, el cervell? No, avui no. O sigui que farem... avui ens posarem un casc, que m'has tret un pes de sobre. Sí, amb uns sensors i tal, eh? Llavors, tranquil, que sobreviurem a l'experiència. Espero que no m'espot el cap, ara. El més important és que l'activitat cerebral es pot transmetre cap a l'exterior. I a més també es pot rebre, això avui no ho comprovarem, però també es pot entrar. De la mateixa manera que hi ha uns canals de sortida, perquè els mateixos canals es pot entrar informació a l'ordinador. Però això ja en parlarem un altre dia. Avui parlarem dels canals de sortida. I no estem parlant de cap tecnologia que s'acabi d'inventar, eh? Els primers experiments van ser amb un senyor que es deia Johnny Ray, que tenia un ictus cerebral i va quedar tetraplègic. I aleshores, un neuròleg... l'any 1998, o sigui, parlem d'uns quants anys ja, li va implantar un sol electrode a l'àrea de l'escorça cerebral, que és responsable de moure la mà esquerra. Amb aquest sol electrode, pensa que tenim centenars de milions de neurones, eh? Doncs només amb les senyals que rebia aquest electrode, el Johnny Ray aquest, diguéssim, li van posar davant un monitor amb un cursor, diguéssim, amb la fletxa típica, no? Llavors ell li deia, pensa que vols moure el cursor cap amunt. I el Johnny Ray pensava que volia moure el cursor cap amunt. Un ordinador detectava quines senyals feia en aquest cas i les guardava, no? Oh, sí. I ara pensa que el vols moure cap avall, etc. I així, a base de veure quan ell pensava quines senyals feia, després el que van fer va ser que finalment aquestes senyals les enviaven al cursor i quan el Johnny Ray deia cursor cap amunt, el cursor anava cap amunt. Només pensant, ell era tetraplègic, diguéssim, no? Sí. Clar, això, en cap d'uns mesos d'experiència i tal, i d'entrenament, doncs ja podia escriure frases amb un teclat, marcar icones, etc. No? Esclar, això era amunt. Clar, estem parlant de l'any 98 i sembla ciència-ficció. Des del 98 fins ara com hem avançat? Ha avançat moltíssim. Primer que, en aquest cas que hem dit de John Ray, era tetraplègic. Però hi ha molts casos de gent amputats, és a dir, que no tenen les extremitats, però que encara tenen els nervis que van del cervell a les extremitats. En aquest cas, tan sols cal un implant cerebral. El cervell pensa en moure aquell braç i hi ha unes senyals elèctriques que van pels nervis fins allà on seria el braç, que no hi és. Llavors, aquestes senyals s'interpreten i s'estan movent uns braços, aquí hi ha una foto que t'he portat, uns braços tipus Terminator, oi? Sí. Que es mouen per la ment. El senyor aquell pensa, vull moure aquest braç, i encara que el braç no hi sigui, com que els senyals elèctrics arriben al braç, hi ha un ordinador que ho interpreta, i aquell braç es mou. No solament braç, eh? Braç, mans, dits, o sigui, tot. I llavors l'últim que s'està investigant encara, que és que és molt important, quan tu agafes una cosa, notes que agafes aquella cosa. Sí. Doncs que també hi hagi feedback al revés, és a dir, que hi hagi tacte, temperatura, o sigui, que pressió, que ells notin que estan agafant una Ostres. Cosa. Això ja s'està fent, no? O sigui, quan parlem d'això que sembla Terminator, doncs no és Terminator. Avui ja s'està fent això, i s'estan fent més coses, eh? S'estan fent també que la gent pugui tornar a veure, no perfectament, però a base de posar davant dels ulls una petita camareta i enviar aquests senyals directament a la part del cervell que rep la imatge, doncs cecs poden veure. És impressionant, això. I implants també d'orella, de gent que pot sentir-hi. És a dir, es tracta d'entrar al cervell a través de per on hi entren els sentits, entren al cervell, no? Per unes vies dels nervis. Doncs, per la mateixa via, i entrem informació, doncs el cervell pot veure els que no veuen, escoltar els que no sentin, i moure braços i cames a la pobra gent que no pot moure braços i cames perquè no en té. Per fer possible aquest experiment, avui hem convidat el Richard Heber, que és director de l'empresa Bloom, que ha desenvolupat un sistema que permet fer efectiu això que ara explicava Mainat, el control mental dels objectes. Per fer la demostració també l'acompanyen l'Ernest Wauwak i l'Enrique Bernalte, que saludarem d'aquí uns moments. Aviam, Richard, explica'ns què farem avui aquí amb el Mainat. Doncs bàsicament una mica això que heu estat comentant. És a dir, el que intentarem fer serà posar-vos als dos un dispositiu neuronal
que bàsicament el que fa és llegir algunes de les zones cerebrals que vosaltres teniu al cervell, s'ha de pensar el que dèiem ara, és a dir, que el cervell s'encarrega de tot, des de la divisió celular fins a la respiració, digestió i tot això. Doncs el que nosaltres farem serà només llegir part de tota l'activitat que té el cervell, i amb aquesta activitat que vosaltres tindreu, que bàsicament ens centrem en l'atenció, moureu els cotxes de l'escalèstric. Clar, és que és el... Perdona, Josep Maria. Pensant, només pensant. I saps que sempre em sorprens, eh? Però avui, clar, m'estàs dient que només amb la ment jo faré moure un cotxe de l'escalèstric? Sí, exacte. I pensa que portarem un casc que només té un o dos sensors. Jo he vist cascs que tenen centenars de sensors, que sembla com de la Frankenstein, que tenen una precisió, llavors, brutal. Aquest d'aquí només... ens concentrarem... I teòricament es moure. Es moure i esperarà, segons la teva voluntat, diguéssim. Tothom ho pot fer, això? En principi, sí. És a dir, la gràcia és una mica aquesta. És a dir, i de fet, veureu que, és a dir, que no, si en un moment donat ens traiem el casc i li pugem a un altre, el cotxe es pararà uns segons i, a partir de que l'altra persona es concentri, tornarà a arrencar i tornarà a continuar. Vols que ho mirem? Anem a fer-ho? Sí, tenim un micro sense cap. Sí, ara tenim un micro, espera't un micro, el Sala me'l portarà d'aquí uns moments. Falten 8 minuts per hores. RAC1.org, eh? RAC1.org. Perquè ho estem filmant, per si voleu veure-ho. Sí, ara ho estem filmant. Gràcies, eh? En qualsevol cas, aquí... Sí? Val, perfecte. Aquí el Esteve del món de l'esport podràs retransmetre. Sí, home, no tinc cap problema. Què val? Per ser un cas d'aquest, té preu o no? Sí. Què val? Espera'm aquí, sí. De fet, els cascos aquests són els dels més econòmics que podem trobar i val una mica més de 100 euros. És a dir... Ah? Sí, sí. Aquest que diu ella, els cascos aquests podem valdre 5.000 o no sé quant. Sí, no, els cascos més avançats, és a dir, poden costar fins de 5.000 cap amunt. És a dir, nosaltres sempre hem apostat per tecnologia low cost perquè la gent la pugui tenir a casa. Però per entendre's, amb 100 euros jo ara podria comprar un casc d'aquests. Vaig a fer l'escalèstric, vaig a córrer l'escalèstric i ho faig amb el cap. I no vull ni apretar un mando. I també podries canviar el canal de la tele, amb això? Sí. I moure, i fins i tot amb algun altre casc podries moure el ratolí de l'ordinador o això que deies tu, és a dir, moure una pròtesi biomecànica, sí. És al·lucinant. Anem cap allà o què? Anem cap allà. Vine, sisplau. Aviam, espera't aquest, que no cal que canviï el micròfon. I hola, què tal? Espera't un moment, que vaig cap aquí. Aquí ara, els que esteu mirant el programa a través aquest programa de ràdio a través de la tele, espera que tiro el cable, com si fos... Ja estic aquí davant, eh? Llavors, aquí es veu un circuit en forma de buit de l'escalèstric. Puc tirar una mica més de cable o no m'arrenca? Si en tireu una mica més de cable estaria bé, perquè així arribaria fins i tot amb el mainat. O posa't aquí a la meva dreta, posa't aquí a la meva... Això mateix. És a dir, és una forma de buit, fa aquest circuit. Té un circuit d'escalèstric convencional, eh? Dos cotxets escalèstrics i dos cascs. Dos cascos, que serà... Val. Llavors, em podeu explicar? Bon dia, eh? Bon dia. Escolteu-vos cap aquí, que no em tiré més el cable. Això m'ho posareu, li posareu amb el mainet, m'ho posareu a mi, i jo no he de fer res? Sí, esclar. Oh. Tu t'hauràs de concentrar. El que passa és que, en primera instància, no t'acabaràs d'enterar per què està funcionant. Llavors el que farem serà entrenar una mica perquè tu et coneguis a tu mateix per com et concentres. És així? Sí. I bueno, un cop et hagis concentrat ja començarem a competir amb el company i llavors el que fareu serà intentar accelerar el cotxe mentre us concentreu amb un parpadeig voluntari. Amb un parpadeig? Voluntari. O sigui, hauré d'anar fent parpadejant? Sense desconcentrar-se. Hosti, això ja és més complicat, eh? M'esteu fent fer... Aviam, em puc posar això? Mira, ara acaba d'arribar Maribel Verdú i Gràcia Grejeta, que fliparan quan em vegin en aquest cas, pensant, ens entrevistarà un tio que està absolutament boig. Però, en fi, espera't un moment, que em poso aquests... Aviam, i jo podré moure això? Aviam. El primer que farem... Sí, t'ho explica'm. El primer que farem serà posar-te bé el casco, vale? Que té dos sensors, un que tens aquí a l'orella i un que tens aquí al front. Sí, vale? Sí. Gràcies a aquests dos és capaç de llegir tot el que... Bueno, totes les constants que has estat parlant abans el Richard. Llavors, tu ets el jugador 1, per tant ja t'estàs movent. Ara mateix segurament t'estàs concentrant pel fet de que m'estàs escoltant. Sí. Llavors, jo el que et demanaré és que tu busquis la teva forma de concentrar-te un cop jo em calli. Ah, vale. Llavors, cadascú... Vaig per cinglots ara, moc per cinglots. El meu és el cotxe, l'1, eh? El teu és l'1, exacte. I ara per què es para? Aviam. Ah, vale. Esteu pendents de moltes coses. Llavors, anem a intentar focalitzar, ni que sigui pues, quedar-vos mirant el cotxe, o tenir una conversa interna. Val, o conversa interna, jo... Això ara, mira que he començat bé, ara hi ha tanta pressió. Si no et pots quedar mirant... Sí, espera't un moment, eh? Queda't mirant aquí, la barreta aquesta, sí. La barreta es posi verda, sí. És que s'està movent. Vale, ara.
Que aconsegui de moment continuar. Ai, el que parlo, calla. Sí, sí. No, aviam, tira. Escolta, el meu cotxe... Si no pots anar parpadejant... Retransmeto la gent. El meu cotxe està corrent en continuïtat i el del Basté, no. Mira ara. Ara sí. Ara t'ha passat, eh? Ara, a la que parlem, s'aturen, sí, perquè ens desconcentrem. Ara, és al·lucinant com és possible que tu puguis moure el cotxe, com ho estàs fent mainat, jo com ho estic fent ara, concentrat aquí... No, és que a la que parlem s'hi para. No, perquè faig ràdio el dia que... clar, que alguna cosa hem de fer... Aviam, Sal, agafa-m'ho tu. Ara ens falta concentrar-nos... Doncs mira... Ara ens faltaria concentrar-nos i parlar al mateix temps. Bueno, Déu-n'hi-do el que hem fet ja. Perdona, Déu-n'hi-do el que hem fet ja, perquè et donat voltes. Ara, perquè s'ha... Fixa't ara. Està clar, és que Sergi ens ha caigut cas. Sí. Ja no va. Aviam, espera que me'l trauré. Encara va, ara va anar, eh? Espera, perdona, treu-me'l tu. Val? I ja està. I s'ha aturat. Sí. És a dir, queda clar que som nosaltres que el fem moure. No sé. Al·lucinant. Sap greu que els oients no puguin participar tots ells, però... No, però ho penjarem, perquè ho vulgui veure, però és flipant. O sigui, cada una ment puguis moure's un cotxe, o sigui, em sembla... I llavors, clar, perquè no tenim entrenament. Clar, perquè si diguéssim, tornem a dins, sisplau, anem a tornar a dins de l'estudi. Si no tenim entrenament, imagina't el dia que diguéssim entrenament. Clar, hem mogut. Espera't, em passo l'altre micròfon. Val. El que dèiem, no? El que dèiem, Richard, que és que aquesta és una aplicació senzilla d'aquesta tecnologia, però les possibilitats, imagino, són immenses. Per exemple, el que ara comentava el Mainat, gent amb tetraplègia, mobilitat reduïda, això ha de ser... Sí, de fet, no, o sigui, aquest projecte és, que heu vist ara de l'escalèstric, és una prova de concepte que nosaltres hem fet per demostrar que es poden fer coses... per pocs diners, no? Uh-huh. Però, de fet, el nostre projecte primigeni que ens va dur a ficar-nos en el món aquest de la neurociència era intentar fer moure una cadira de rodes motoritzada amb un casc neuronal. Val? De fet, sí, o sigui, és possible, eh? O sigui, però estem parlant d'un avenç per la ciència brutal, i per la humanitat brutal. Perquè si una persona que normalment va en cadira de rodes i necessita que algú estigui al seu costat per empènyer-la, sí, o sigui, això amb el temps, amb, no sé si amb molt o amb poc temps, vaja, tal com va la ciència ara, d'aquesta manera que sempre parla del mainat exponencial, ve a saber si en pocs anys una persona que va en cadira de rodes es podrà morir sense necessitat de ningú. De fet, el nostre objectiu és una mica això, és a dir, el problema principal que hi ha ara, el repte principal que s'afronta a tots els desenvolupadors i tots els recercaires, justament és una mica aquest, no? És a dir, és aconseguir que tu et posis el casc i de manera ràpida et reconegui les ordres que tu li dones. Perquè ara mateix no controlàvem el cotxe, no li dèiem corre i el cotxe corria. Hi ha d'altres cascos que són una mica més costosos, que poden costar 400 euros, una mica això, que tu sí que pots entrenar el casc i dir-li, com quan fèiem la calibració de les PDAs, sí, que fèiem, clicàvem a les pantalles i el calibràvem, doncs es pot calibrar un casc i tu pots fer una ordre de corre, la memoritzes i allò és una ona cerebral. I llavors, quan el sistema torna a detectar aquella ona cerebral, doncs detecta que tu l'estàs dient que corre.